Ha estat el top 3 de vendes durant la primera setmana un dels gegants del comerç electrònic. Les respostes de la meva pediatra, de Marc López, és un recull dels grans dubtes amb què s'ha trobat a la consulta. Els principals dubtes que tenen les famílies, no? Alimentació, son, desenvolupament... Tres coses que no debes hacer y dos coses que sí debes hacer para prevenir el abuso sexual. Marc López és també una pediatra viral des que va començar la pandèmia. Que de repente desconecta y deja de respirar. Suelen durar unos 10 segundos y el peque vuelve a la normalidad. No debades és autora amb 15 milions de visualitzacions del vídeo pediàtric més vist a Espanya. Un cas que va atendre Sol Llatza. Llegó un bebé como este a urgencias. És un nen que el seu pare li prepara un puré de verdures i que el deixa molt de temps fora de la llalera. L'analítica nos confirmó que este bebé tenia una metahemoglobinèmia. El que fa és que li lleva l'oxigen a la sang. Los menores de un año es mejor que no coman espinaca, ni acelga, ni borraja. Quan va arribar a urgències de Sol Llàtzer va arribar blau. Coneix bé la manca de pediatres d'atenció primària i ha viscut situacions límit per la falta de personal qualificat. Veure 50 nens en un dematí i que damunt hi ha un moment en què potser necessites anar al lavabo i potser te criden o la gent està molt nerviosa, perquè clar, si veus 50 nens o els veus molt ràpid o han d'esperar, no? S'està jubilant moltíssim de pediatres. Pensar què feim, posar un pediatre de referència a persones o com ho feim perquè tota la gent pugui tenir accés al pediatre. Marc López demana la creació de més places de pediatria. No van a dir.